El millor remei contra una derrota és un triomf i amb l'objectiu de guanyar entre cella i cella, la Fundació Futbol Base Reus ha encarrilat el partit contra la Guinaueta a la primera part. Irati Lazcano ha aprofitat una bona passada de Nil Figueres per fer la primera diana del partit al minut 8. El domini reusenc ha estat total i poc després Carme Cendra ha fet lluir Pilar Suárez en aquesta acció. Abans de la mitja hora de joc, Irati Lazcano ha fet el segon del Reus amb un punt de sort amb un xut que s'ha enverinat després de topar amb la portera i el travesser. Ja a la segona part, les d'Adrián Calderón han continuat buscant la porteria contrària. Al minut 59, Julià Francesc ha definit a la perfecció una bona jugada individual per fer el tercer. Instants després, Nil Figueres ha trencat la defensa de la Guinaueta per fer el quart. I ja al 70, Núria Martorell ha aprofitat el refús de la portera visitant per fer el 5-0 definitiu. Hem dominat totes les fases del joc, amb pilota i sobretot sense pilota. Crec que no hem deixat gaires opcions a la Guinaueta i molt, molt bon partit de l'equip. Quan guanyes 5-0 és molt difícil destacar algú perquè vol dir que totes han estat a un nivell molt bo. Per tant, avui em quedo un dia més amb l'ajuda de les juvenils, que ens donen molta ajuda, molta vida. Però més enllà d'això, l'equip col·lectivament. Penso que fer un partit tan bo i no saber destacar ningú positivament vol dir que has fet les coses molt i molt bé i és un premi per elles. Victòria del Reus, que ha servit per estrenar el nou marcador electrònic de l'estadi municipal instal·lat durant aquesta setmana. Triomf de mèrit de les reusenques, que sumen 35 punts i se situen a la 8a posició de la preferent, amb 13 punts d'avantatge respecte al Viladecans, primer equip que baixaria i que té un partit menys. Aquesta setmana, desplaçament complicat al camp del Mataró, quartes classificades.